Bona nit a tothom. Bé, senyor Cunyat, sap vostè el que passa al voltant del 21 de juny des de fa molts anys aquí a Roses? I ho dic perquè al moment que va presentar la moció, el que acaba de dir vostè no ho va dir. Com que segurament no ho sabia, li explicaré. Se va assabentar per les xarxes socials, crec jo. Però bueno, en fi, s'organitza un festival que es diu el Dia de la Música de Roses, una iniciativa de diferents joves de Roses que ja fa un temps varen impulsar, si me deixa, gràcies, aquest important esdeveniment i que any en any treballen per tirar-lo endavant de forma desinteressada amb el suport de l'Ajuntament. En aquesta festa, diferents grups, alguns amateurs i els altres professionals, alguns de Roses i altres de fora, actuen en concerts gratuïts que es fan a diferents punts de la ciutat. I mire, aprofito per ensenyar-li alguns cartells del que van ser la Festa de la Música. Si vol també se'ls puc donar, cap problema. Sap qui són, per exemple, Cava Brut, David Guzmán, Batu Vives, Grup Percussió Ociart, Roadhouse, Pescadors de Bahia de Roses, Wild Night, The Gremlins, 13 Dies, Josep Sala, David Subirà, Cardona de Amores, Terry Ryan, Contrapelo, Pescadors de Roses, Olvido París, Josep Sala, Eslabón Perdido, Ian Sala o Adrià Ginés, DJ, entre altres. Són els diferents artistes rossins que han actuat des del 2015 fins al 2018 en el Dia de la Música, alguns en repetides ocasions. Si vol, podem parlar també del que han tocat a barraques, però tampoc volem abusar del temps. L'art i la música en concret i la promoció dels grups i artistes locals és una cosa molt més sèria que una moció cutre presentada per un regidor que ni sap, ni vol saber, ni li interessa què es fa a Roses musicalment parlant, ni qui ho fa. Vostès tornen a venir al ple amb una moció que parla d'una cosa que ja s'està fent. Segurament es pot fer millor, sí. Calen moltes més facilitats per a la gent perquè pugui mostrar el seu talent artístic, però vostè no pot venir aquí dient que no es fa res pels músics locals. Ho acaba de dir, s'ha assabentat de les xarxes socials, perquè no és veritat. El seu populisme és vergonyós i ratlla la vergonya aliena. Per tant, l'instem a que retiri aquesta moció, faci un redactat molt més acurat a la realitat del municipi i no torni a fer el ridícul. En el cas que no el faci, li anunciem que li votarem en contra. Però no perquè estiguem en contra d'ajudar els artistes locals, al contrari, nosaltres tenim gent que conjuntament amb l'Ajuntament treballen de forma desinteressada perquè els artistes locals puguin actuar a la ciutat. Votarem en contra perquè la seva manera de fer política i la del seu partit no ens agrada. Estan ancorats en la mentida permanent i a la demagògia a escala estatal, nacional i local, i no li permetrem més. Gràcies.